Potser lo bonic de la vida són les sorpreses que et dona i no sabem mai el que t'espera. Potser tot ha anat molt ràpidament, però mai havia tingut res tan clar. Vas venir per revolucionar-me la vida i te seré eternament agraït per això. Tell me why, oh tell me why I need you by my side and suddenly I'm bored, I'm dancing in the dark counting all the billboards and the city lights I'll keep all my affection in a paper cup El temps compartit amb tu m'ha fet créixer molt com a persona i la màgia d'aquell moment només la puc apreciar plenament des de la distància. Som un equip. On un no arriba, arriba l'altre. T'estimo molt. Que si al casal encertes ja tens feta la sort. Jo sé que tu avui l'estàs encertant. Estimeu-vos molt i cuideu-vos l'un a l'altre. My mind, but only for a moment.